Benvinguts a la 17a Festa de la Cirera de Paüls. Com ja sabeu, aquest any, degut al Covid-19 i seguint les recomanacions sanitàries, no la podem celebrar com els darrers anys. És per això que aquest any hem tingut que reinventar la nostra festa. El primer que hem fet ha sigut crear una web, cireradepauls.cat, una web on podreu adquirir les cireres del nostre municipi, ja que teniu a la vostra disposició els principals productors del poble. Durant aquest cap de setmana podreu seguir mitjançant la web i xarxes socials diferents esdeveniments o demostracions que tenim pensat fer durant la festa. Podreu seguir gaudint de les demostracions culinàries dels nostres bars i forn, que, a diferència d'altres anys, aquesta serà perquè ho féssiu a casa vostra. A més, podreu seguir digitalment les exposicions i demostracions, on mostrarem les tradicions i cultura del nostre poble. I com no podia ser d'altra manera, també estarà present la música, amb diferents actuacions i balls. Ja per acabar, seguirem donant el premi a la millor cirera, on un jurat de 4 persones dedicades a l'hostaleria faran les valoracions per donar aquest premi. També farem un sorteig, al qual seran 17 caixes de 2 quilos de cireres, que sortejaran amb la gent que ha comprat per la web. I ja per acabar, només desitjar que seguiu la nostra web i dono la paraula al nostre alcalde, el senyor Enric Cadell. Paulsencs, paulsenques i a tothom que ens esteu seguint a través de la pàgina web cireradepauls.cat o a través de les diferents xarxes municipals. Molt bon dia a tothom i benvinguts a la inauguració de la 17a Festa de la Cirera. Com podeu estar veient, enguany és totalment diferent al que venia sent habitual, però les circumstàncies del coronavirus han fet que aquesta Festa de la Cirera enguany s'hagi de fer tota en format online. Però l'Ajuntament de Paüls el que teníem molt clar és que la Festa de la Cirera no podia deixar-se de fer perquè la Festa de la Cirera és molt important pel nostre poble, perquè la repercussió que té a nivell local és molt gran i per tant havíem de fer tot el que fos possible i tot el que estigués a les nostres mans per a tirar-la endavant. Primer vam posar en funcionament aquesta pàgina web a través de la qual podeu estar a veure aquesta inauguració i a través de la qual podreu veure els diferents actes durant aquest cap de setmana, però també a través d'aquesta pàgina web podeu comprar la cirera de Paüls als productors directament, és a dir, podeu adquirir un producte d'altíssima qualitat de quilòmetre zero directament aquí al nostre poble. I crec que aquesta és la voluntat i aquesta és les ganes que tenim de treballar per a què? Per a continuar ajudant a la gent. I aquesta festa de la cirera serà diferent, però segurament serà molt especial i ens farà més forts i farà que l'any que ve, el 2021, la 18a Festa de la Cirera l'emprenguéssim amb més ganes i amb més il·lusió del que ja veníem fent habitualment. Per tant, aquest cap de setmana aprofiteu al màxim per a poder gaudir de la nostra gastronomia, de la nostra cultura i també de la nostra tradició. Veureu infinitats d'actes i esperem que us agradi molt. Les han treballat en tot el camí del món, conjuntament amb tot l'equip de govern i amb tota aquella gent que ens ha ajudat, que des d'aquí vull agrair sincerament l'esforç que han fet per a que aquesta Festa de la Cirera pogués ser una realitat. No ha estat fàcil, el fàcil hauria estat deixar-la de costat, deixar-la aparcada aquest any i cancel·lar completament aquesta edició del 2020, però han fet tot el possible per a que això no fos i per a continuar promocionant el poble de Paüls, i la cirera és un dels millors actius que tenim. Per tant, moltes gràcies a tots aquells que ens seguireu aquest cap de setmana i ara ja, sense allargar-me molt més, cediria la paraula a la inauguradora de la 17a edició, a la Noemí, la presidenta de la Diputació. Bon dia, alcalde i company diputat, i bon dia a tothom que ens acompanyeu en aquesta inauguració virtual de la 17a Festa de la Cirera de Paüls. En primer lloc, gràcies per haver-me convidat a inaugurar-la. No us enganyaré que m'hauria agradat més venir a Paüls i tastar les vostres magnífiques cireres, però la situació d'emergència sanitària que estem vivint ens ha obligat a tots a reinventar-nos, i vosaltres ho heu sabut fer molt bé. Avui podem obrir aquest nou espai virtual gràcies a la implicació de l'Ajuntament de Paüls i sobretot a la seva capacitat de reformular aquesta festa virtualment. No era una tasca senzilla, al contrari, ben complexa. Enhorabona, heu aconseguit convertir un obstacle en una oportunitat. La festa serà més que mai oberta a tothom. En aquests temps difícils que ens ha tocat viure, el confinament ens ha canviat a tots. Ens ha fet establir noves prioritats, tant personals com professionals, i en el cas de la Diputació com a institució, dir-vos que ens hem bolcat amb els ajuntaments i que hem estat treballant activament per trobar les millors solucions per aconseguir la reactivació econòmica del territori i la millora en el benestar de tots els que hi vivim. Durant aquests darrers mesos, molts productors locals i botigues de pobles i ciutats ens han subministrat el que necessitàvem.
Hem apreciat i reconegut la feina incansable dels nostres agricultors i el valor i la qualitat que hi ha darrere de cada producte quilòmetre zero. També els productors de cireres de Paüls ens porteu les cireres directament del pagès a casa nostra. Felicitats per aquesta iniciativa. Paüls, aquest bonic poble enclavat al mig del majestuós massís dels Ports, on cada any es cullen les millors cireres d'alçada, i enguany de ben segur que les apreciarem encara més. Amb esdeveniments com aquest, donem a conèixer la cirera de Paüls, però també fem promoció d'aquesta comarca i del que l'envolta, de la natura i de la bellesa de les nostres muntanyes. Prestigiem els nostres actius i donem visibilitat al treball dels pagesos i les pageses, i el de totes les empreses i els emprenedors que aposten per treballar i viure al món rural. Des de la Diputació de Tarragona continuarem donant suport a totes les accions que reverteixin en un equilibri territorial, tant a nivell turístic com cultural, social i econòmic. I ara, per acabar, demanar-vos a totes i a tots que compartiu la festa a les xarxes, que visiteu i convideu a visitar les exposicions, que gaudiu de les tapes i de la música, i sobretot que compreu cirera de Paüls. Ara mateix és una opció immillorable des de casa de contribuir al futur de l'agricultura, de la cultura, de l'artesania, del turisme i de la gastronomia del nostre país. Visca la festa de la cirera de Paüls i fins l'any vinent, que espero no perdre-me-la. Moltes gràcies.